Vivim en un planeta fràgil i en constant moviment. La diversitat d'experiències i les persones que m'envolten m'inspiren cada dia a voler connectar amb el món d'una forma més creativa i sostenible. Caminalab és un venture builder que bàsicament el que es dedica és a desenvolupar projectes tecnològics enfocats a la mobilitat. L'origen de Caminalab està en una companyia prèvia que vam crear el 2001, que es diu Drivania, i que dona serveis internacionals de cotxes de negocis amb xofer. El target de cliente de Drivania es el alto ejecutivo a nivel mundial. Tenemos diferentes franjas, una es Business Travel, el otro Luxury Travel, Meetings and Events y el que llevo yo personalmente, que es los clientes de la aviación privada. Va arribar un moment en què Drivania ja s'havia convertit en un model d'èxit i el que ens motivava sobretot era imaginar-nos que a partir d'un servei que era tan exclusiu i que a més era per una èlit de viatgers, podíem convertir-ho en un servei que podria tenir un impacte molt superior, que podia ser per qualsevol de nosaltres. De cop i volta podíem crear un xofer per tots. Shuttle és una plataforma que permet desenvolupar un servei de busos a la demanda. Si tu vols viatjar d'un punt a un altre, tu amb una aplicació o a través d'un telèfon pots demanar on ets i on vols anar i el servei t'ofereix un vehicle compartit amb altra gent que va en direccions similars a la teva per poder anar a aquella destinació. L'objectiu sobretot és aconseguir mitjançant tecnologia evitar la compra de vehicles i que cada dia tinguem millor mobilitat i unes ciutats molt més sostenibles i més vivibles. Hace 17 años, cuando ni siquiera existía Uber o Cabify, él ya estaba hablando de dar un servicio a nivel mundial y claro, la gente no entendía cómo una empresa basada en España podía darte un servicio en Yakarta. Es un visionario, es una persona dedicada, visionaria y perfeccionista. Y también a la vez muy humano. Té una capacitat de relació extraordinària i sobretot a nivell internacional, amb qualsevol tipus de cultura, com es relacionen les persones i com les persones l'aprecien i el valoren. Per ser el petit i per haver arribat una mica més tard, els meus germans han estat sempre un referent, una guia, sobretot pel que fa al respecte personal, la responsabilitat de treball. I això és una cosa que m'ho han donat ells. Jo he estat sempre una mica més explorador, he tingut més l'interès de buscar la llibertat, la creativitat sempre ha estat una necessitat personal molt gran i espero que això sigui el que jo els estic donant amb ells. Però sense ells, res del que ens ha passat hagués sigut possible.